La humanitat està esquerdada i fa falta una renovació. Calen molts àngels, però també molts rebels. Són les paraules que el malgratenc Jaume Marès conjuga per explicar el contingut de la seva exposició. Marès és ceramista i escultor. Aquest passat divendres al vespre ha presentat D'Àngels i Rebels, la seva darrera obra. Aquests rebels, com podeu veure, estan esquerdats com la mateixa humanitat, no? que està així de fumuda, i jo penso que fan falta molts àngels. No? La qüestió dels àngels s'ha d'aclarir que no és una qüestió cristiana. Els àngels és una cosa que segurament abans els cristians ja hi eren. No? L'àngel representa les bones vibracions, el bon rotllo, la bondat, i això, diguéssim, és el que fa falta en aquest món, no? Tonelades de bondat. Per això fico aquests àngels que mirin de protegir aquests rebels, que els mirin d'ajudar. Quan parlo del rebel, parlo de qualsevol persona que vol un món millor, que vol una humanitat més maca, no? El treball de l'artista pretén convertir-se en tot un homenatge a la natura i a la humanitat. És per això que ha volgut simbolitzar aquesta unió amb la creació d'un arbre que presideix l'exposició. I aquest arbre és un projecte que tenia feia temps, però que em feia falta un parell de treballadors especials en aquesta feina. Per una part necessitava que la natura m'ajudés i per l'altra part necessitava que un bon amic com és en Nòrio, que és un gran ferrer, també m'ajudés a fer aquesta feina. Entre tots plegats hem pogut realitzar aquest treball que ja et dic és un homenatge a la natura, un homenatge als arbres que són tan generosos amb nosaltres i que jo també els veig plens d'angelets, aquests arbres. D'Àngels i Rebels es pot visitar al MIT de Palafolls fins al dia 30 de novembre.